En aquest llançament, les FAQ s'escriuen soles, en 5 minuts. Cada pregunta real dels clients s'afegeix i s'ordena automàticament. El problema, rebem el mateix dubte 20 vegades. L'equip de suport es col·lapsa, els clients s'impacienten i les respostes es tornen inconsistents. Com ho arreglem? Quan entra una pregunta pel formulari o pel xat, la IA la classifica i l'agrupa per tema: pagaments, accés, factures o algun error concret. Si el tema relacionat ja existeix, s'actualitza la resposta amb la nova variant i un exemple. Si no existeix, es crea una entrada nova com a esborrany i es posa en estat a revisar perquè una persona l'ajusti. Així tenim una automatització amb aquest esquema. Pregunta d'usuari, la IA classifica i agrupa, es crea o s'actualitza la informació, se li posa un estat i s'avisa a una persona perquè ho revisi. El resultat? Menys correus repetits, respostes més coherents i els clients més tranquils en ple llançament. Vols una checklist per muntar-ho? Escriu FAQ i t'ho envio.